53 galeries de 19 països de tot el món llueixen les seves millors obres a SWAP, la Fira Internacional d'Art Contemporani de Barcelona. 500 peces de pintura, escultura, reciclatge, en una mostra que fa 6 anys que treballa per donar visibilitat als nous talents i apropar l'art contemporani als ciutadans. A través dels artistes emergents de galeries que seleccionem durant tot l'any, que representin una novetat o una sorpresa o una representació del que s'està fent a tot el món. No? I creiem que això és important per Barcelona i per Catalunya, perquè durant aquests dies pots gaudir d'això i es pot produir l'intercanvi que nosaltres volem amb artistes i galeries de Barcelona. Entre els 150 artistes, tots nascuts a partir del 1970, hi trobem Emilio García, que arriba a SWAP amb els cervells que actualment té exposats a la Black Square Gallery de Miami. I mira, per fer-lo una miqueta més divertit i a un punt més conceptual, pues amb potes de granota. I aquí va començar l'aventura. Ho vaig publicar a internet i en 2 setmanes estava traduït xino, russo, italiano, per tot el món, i vinga, arriba mails on ho puc comprar. La mostra s'ha traslladat aquest any del maig a l'octubre per coincidir amb l'inici de la temporada artística i ajustar-se amb el calendari internacional de fires, tot per facilitar al màxim l'intercanvi entre artistes i galeries joves, algunes de les quals s'hi presenten per primera vegada. Poder conocer un montón de gente que esté ligada al mundo del arte, curadores, coleccionistas, que también poder recibir como un cierto feedback sobre las obras que traemos, los artistas con los que trabajamos. Paral·lelament, SWAP ha organitzat 2 propostes extensives, el SWAP City, que ha repartit escultures pels centres cívics i biblioteques de Barcelona, i el SWAP Urban, una trobada de grafiters que el 27 de setembre va transformar els murs del Parc de les Tres Xemeneies.